Hola, bon dia. Soc Toni Fornet, director de l'IES Belles Events, del Grau de Gandia i veïns de, del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Ens ha sorprès molt la, la notícia perquè nosaltres tenim una relació molt, molt, molt estreta amb Carles Mandramany. Som un centre en el que tenim moltes activitats depositades en l'aula magna i en els diferents espais d'ací de, si de la Universitat Politècnica. Tenim les jornades de serveis socioculturals i a la comunitat, en les que estem una setmana utilitzant l'Aula Magna. Solem fer el lliurament del Premi Pere Inza de les Events en el marc d'aquestes jornades, utilitzant la mateixa aula. Fem les assemblees de família perquè són comunitats d'aprenentatge i així ens vam convertir en comunitat d'aprenentatge. A més a més, totes les graduacions dels nostres alumnats d'ESO, de batxillerat i de cicles formatius també les realitzem així i eh, inclús hi ha actes afegits puntuals com són les jornades de comunitats d'aprenentatge que solen realitzar-se últimament també en aquest, en aquest lloc. En aquest lloc la veritat és que inigualable. Per una altra banda, eh, ens ha sorprès la idea perquè precisament al realitzar aquestes jornades una de les coses que, que nosaltres constatem és la professionalitat de, de Carles. Val? No és només l'acte que realitzem, ja, dins de, per exemple, les jornades de serveis a la comunitat ens trobem activitats importantíssimes eh, en les que si no tinguérem la professionalitat de, de Carles ens trobaríem amb problemes. Entre altres coses, per posar alguns exemples, nosaltres hem tingut a 15 invidents realitzant un teatre en l'Aula Magna, hem tingut a 25 alumnes en síndrome de Down realitzant un acte en l'Aula Magna, hem tingut a el que seria en contacontes, eh, grups de teatres professionals i sempre s'han trobat en la mateixa, la mateixa història. No? És a dir, no és només vindre a realitzar l'acte i els assajos anteriors. Doncs ahir sempre hem comptat amb la professionalitat de Carles. Si ha tingut que tancar a les 11 en un acte perquè s'ha allargat a tancat a les 11. Si ha hagut d'obrir el dia següent a les 8 perquè s'ha de fer un assaig o s'ha de fer el muntatge, s'ha realitzat. Té un tacte especial en el, en el nostre alumnat que en definitiva és el que participa val? en el marc d'aquestes jornades. Té un tacte especial en exponents. Treballa d'una manera molt, molt, molt concreta. La paciència és infinita per la seva part i és una qualitat a destacar i molt important. A més a més, n'hi ha un altre aspecte que no he comentat encara i resulta per a nosaltres bàsics i clau. Vull dir, Carles és el tutor de pràctiques dels nostres alumnes del cicle formatiu de so per audiovisuals i espectacles. En alguns casos ha arribat a ser també del cicle formatiu de laboratori d'imatge que ara ha desaparegut. Concretament, el 7 de març començaven a realitzar les pràctiques alguns alumnes nostres en el marc d'esta aula tècnica i de totes les activitats que té el campus de la Universitat Politècnica. He de dir també que som un centre molt, molt, molt relacionat perquè nosaltres tenim les especialitats d'imatge i de so i probablement el curs que ve, l'animació en 2D i 3D. Sempre hem tingut una relació molt estreta i sempre hem estat treballant de manera conjunta. Ens sorprèn molt la notícia i, no sé, simplement per concloure, m'agradaria dir que probablement teniu unes instal·lacions molt bones, però el valor afegit d'aquestes instal·lacions té un nom, i és Carles, Carles Madramà. Una persona que no només té coneixements per a treballar, sinó que sap com fer-los dur endavant i sobretot sap ser i sap estar, que són dues qualitats importantíssimes en el dia a dia. Moltes gràcies.